La Fira Multisectorial de Cambrils celebra enguany la seva 64a edició. Fins al 4 de juny, el recinte firal de Cambrils acollirà més d'un centenar de propostes de diferents sectors, convertint aquest esdeveniment en una oportunitat única per fomentar el comerç i l'emprenedoria local. Realment, dels inicis, que era una fira d'aviram, de ramat d'ovelles, de boví, a ser una fira de noves tecnologies d'automoció elèctrica, o sigui, de totes les novetats que hi pugui haver, ha canviat molt. És una manera de donar-se a conèixer, i amb compres i vendes directes, però sobretot el que és donar a conèixer l'empresa que està al territori, i en un territori ampli, que és Catalunya, el Catalunya Sud, València, Aragó. Hi ha empreses que venen de molt lluny, perquè saben que a Cambrils es donen a conèixer i tenen èxit. Més de 50.000 metres quadrats de recinte firal estaran dividits en sectors d'automoció, serveis, alimentació i comerç, jardineria i energies verdes. La jornada també inclourà concerts, contacontes, exhibicions de circ, presentacions de llibres i una jornada pet-friendly. Respecte a les anteriors edicions, enguany s'estrenaran dues noves zones, la Fira del Circ al nucli antic i el Festival Nòmad, que per primer cop s'ubicarà al Parc del Pinaret.